Si voleu regalar-vos una bona estona de lectura amb una novel·la que ve amb el reconeixement de la crítica internacional i si us agraden les històries ambientades en llocs llunyans, exòtics, La confessió de la lleona de Mia Couto. Darrere aquest nom propi, Mia Couto, hi ha un dels autors portuguesos més internacionals, més reconeguts. Les seves obres sempre tenen un estil de prosa càlid, poètic. La confessió de la lleona està basada en fets reals viscuts pel propi autor. Amb la novel·la viatgem a un poble aïllat, llunyà, de Moçambic, un poble petitó, on hi ha una lleona que està atacant a les dones del poble, només a les dones. Una de les coses que més m'ha agradat d'aquest llibre, a més del ritme tranquil, pausat, és l'habilitat que té l'autor per fer-nos arribar la sensualitat i l'exotisme propis de l'Àfrica. I també que cada capítol ve precedit d'un proverbi africà que és tan suggeridor com ho és el llenguatge de l'obra. De fet, al llarg de tota la novel·la trobem molts fragments que tenen l'elegància i la saviesa dels antics proverbis. El que més m'ha agradat també és el fet d'haver-me quedat amb la sensació d'haver llegit una molt bona novel·la de qualitat, una novel·la diferent, una novel·la dolça però dura a la vegada, d'aquelles que et fan pensar. Espero que us agradi.